Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament renovarà una tercera part dels 2.000 contenidors que hi ha repartits per la ciutat amb la implantació d'un nou sistema de recollida de residus per la banda lateral del camió. Un sistema que ja s'utilitza a Barcelona i a Sabadell i que permet optimitzar recursos i personal. Els hi expliquem de seguida, abans altres notícies en titulars. La Fira Mouta ha plegat aquest cap de setmana 27 empreses dels sectors de l'oci, la salut i les manualitats per donar-se a conèixer. Els expositors han fet una valoració positiva de la iniciativa. La derrota per 2-1 a Gavà deixa el Terrassa virtualment fora dels play-offs. Ara els agarencs haurien de sumar els 12 punts que queden i esperar que els usonencs ensopeguin en els 4 partits. L'Ateneu Terrassenc ha commemorat el centenari del naixement d'Espriu amb una marató de lectura. Durant tot el dissabte s'han llegit poesies d'obres com Cementiri de Cinera o El caminant i el mur. Ecoequip i el consistori compraran uns 600 contenidors, dos camions de recollida lateral i tres màquines de neteja viària. Aquest nou sistema de recollida s'implantarà primer a avingudes i carrers amplis de la ciutat i permetrà optimitzar recursos. Així ho ha explicat el regidor Pedro Domínguez en una xerrada del cicle del PSC Fem un cafè. L'Ajuntament renovarà fins a finals d'any una tercera part dels 2.000 contenidors que hi ha repartits per la ciutat amb la implantació d'un nou sistema de recollida de residus per la banda lateral del camió. Ecoequip i el consistori compraran uns 600 contenidors, dos camions de recollida lateral i tres màquines de neteja viària. Tot plegat millorarà el servei a unes 70.000 persones. Dos vehículos de descarga lateral. Esto sería aproximadamente para unas 60 o 70 mil personas. En principio habrá también algunos sitios que no se podrá, por la estructura de las calles, la estrechez de las calles, no se podrá hacer. Estos contenedores tienen que ir ubicados en la parte derecha de la vía. Y entonces, claro, hay que hacer movilidad, tiene que hacer un estudio más correcto de colocar, por eso tiene que ser en vías anchas, donde es posible, si algunos contenedores están a la izquierda, ponerlo a la derecha. Para que sea viable la recogida de estos residuos. El regidor ha explicat al Centre Cívic Abelí Estranger en el cicle de xerrades Fem un cafè del PSC que els nous contenidors es col·locaran primer a les vies amples de la ciutat, és a dir, a les avingudes Jaume I, Abat Mercet, Josep Tarradellas i la Rambla, però també en determinats espais de voreres amples de Campalet, l'avinguda Xúquer i Torresana. El nou sistema de càrrega lateral d'escombraries que ja es fa a Barcelona i a Sabadell permet optimitzar recursos i personal, tot i que Ecoequip es reorganitzarà per no prescindir de cap treballador. L'Ajuntament preveu una inversió de 2 milions d'euros que finançarà juntament amb l'empresa de neteja. La renda garantida ciutadana és un ingrés mínim que garanteix que les persones que no tenen feina ni ingressos puguin cobrir les seves necessitats bàsiques, evitant d'aquesta manera que caiguin en una situació d'extrema pobresa. Una iniciativa legislativa popular vol regular aquest dret. El PSC de Terrassa dona suport a aquesta ILP i a les entitats que la impulsen i fins al setembre recollirà signatures perquè el Parlament en debati la instauració. Lluïsa Melgares, secretària de Justícia i Drets Civils del PSC de Terrassa, coordinarà la recollida de firmes. Aquesta renda garantida ciutadana el que interessa és que reconegui el dret a una renda mínima perquè la gent no visqui en pobresa. I nosaltres vam començar a recollir signatures des del dia de Sant Jordi, portem pocs dies i bueno, tenim unes 70, vull dir, però que esperem, no que tingui 50.000 que són les necessàries, esperem que podem recollir milions perquè en el Parlament de Catalunya es vegi que aquesta és la voluntat de la gent. La Cambra de la Propietat Urbana de Terrassa presentarà una vintena d'al·legacions de la llei que regularà les comunitats de veïns de Catalunya. La principal demanda vol que la nova norma fixi que el pagament dels deutes dels propietaris, siguin particulars o bancs, sigui de l'any vigent i dels 3 anys anteriors.
Les comunitats de propietaris tenen una morositat que ja supera el 15%. A tot Espanya, els impagaments s'enfilen fins als 1.600 milions d'euros. 256 milions són responsabilitat directa dels bancs. Per aquest motiu, i aprofitant que el Departament de Justícia de la Generalitat està preparant un avantprojecte que modificarà el llibre 5è del Codi Civil, que a Catalunya regula les comunitats, la Cambra de la Propietat ha presentat una vintena d'al·legacions. La principal vol ampliar el termini de cobrament de deutes. Actualment, la comunitat pot recuperar legalment les quotes de l'any en curs i l'anterior. L'entitat vol que la nova norma fixi el pagament de l'any vigent i dels tres anteriors. No és fàcil, per això, que la puguin introduir, perquè sobre aquest tema hi ha normativa estatal que s'hauria de modificar també, en som conscients. Però en qualsevol cas, aquest és un tema que afecta les comunitats de Catalunya i a les espanyoles també. Per tant, entenem que el Parlament de Catalunya hauria de legislar així i quan això entri en conflicte amb la legislació espanyola, plantejar una iniciativa legislativa per tal que es canvi a Espanya aquesta qüestió. En el cas d'un desnonament, el nou propietari del pis, sigui el banc, una immobiliària o un particular, s'haurà de fer càrrec d'aquest deute amb la comunitat. Altres puntualitzacions presentades per la Cambra volen aconseguir, per exemple, que els requeriments i notificacions als propietaris es puguin fer amb un correu electrònic perquè s'estalviarien moltes despeses. El termini per presentar consideracions finalitza el 6 de maig. Després, Justícia haurà de redactar un text recollit collint o no les aportacions d'entitats i particulars. El projecte de llei podria passar pel Parlament d'aquí a un any. Les empreses d'oci, esport, salut i manualitats de Terrassa s'han reunit aquest cap de setmana a la Fira Mouta. El recinte firal ha acollit 27 estands. També s'han organitzat xerrades, tallers infantils i activitats dirigides de ball i tonificació. Fer esport, cuidar el cos i la ment i gaudir amb altres aficions són els valors que vol transmetre la Fira Mouta, que ha plegat aquest cap de setmana 27 empreses dels sectors de l'oci, la salut i les manualitats per donar-se a conèixer. La veritat és que hi ha propostes molt interessants, també dona a conèixer el teixit local en aquest àmbit, creant nous espais relacionals amb l'esport, la salut i el coneixement, que són molt interessants i amb els quals doncs, la societat pot avançar de manera profitosa en aquest sentit. Els expositors han fet una valoració positiva de la fira, que els ha permès el contacte directe amb la gent, donar a conèixer els seus serveis i la captació de clients potencials. Amb el temps que hem tingut per preparar-la, des que vam tenir la idea, gràcies a la col·laboració institucional de l'Ajuntament, hem pogut presentar unes tarifes suficientment adequades i adaptades a les circumstàncies econòmiques perquè hi hagués un flux d'expositors, diguem-ne que suficients. Només t'haig de dir una cosa, l'any que ve aquesta fira, tal com la veus, tindrà el doble d'ocupació, només de gent que ja ens està demanant per venir l'any que ve. Aquí hem tingut un hàndicap, que hem tingut una idea i que l'hem posat en pràctica en 2 mesos i mig. A més dels estands, també s'han organitzat xerrades dins del mateix recinte sobre nutrició i entrenament, activitats infantils de manualitats i activitats dirigides de ball o tonificació. La pluja ha deixat a Terrassa uns 90 litres d'aigua per metre quadrat des del passat dijous fins a aquest migdia de dilluns. Unes precipitacions molt ben rebudes i repartides en aquest final del mes d'abril. Ha estat aquest dissabte el dia amb major precipitació, amb 30 litres d'aigua per metre quadrat, seguit del passat dijous amb 23 litres. Les pluges han de continuar en les properes hores, encara que de manera més feble, segons les previsions del Servei Meteorològic de Catalunya. Les precipitacions no han causat seriosos problemes a la ciutat ni tampoc a la comarca. Moment ara per a la informació esportiva. Cap de setmana negra per a l'esport terrassenc. I és que tant en hoquei com en waterpolo com en futbol les coses no han anat gens bé per als equips egarencs. Comencem amb el Terrassa Futbol Club, que va perdre davant el Gavà i diu pràcticament adeu al play-off d'ascens.
Matemàticament encara hi ha opcions, però està clar que la derrota per 2-1 al Gavà deixa el Terrassa virtualment fora dels play-offs. Ara els agarencs estan a 9 punts, ja que Manlleu i Figueres han guanyat. El conjunt de Miqui Carrillo hauria de sumar els 12 punts que queden i esperar que els osonencs ens ho peguin en els 4 partits. Imatge decebedora la que oferta el conjunt de Miqui Carrillo al municipal de la Bòbila, en consonància a la dels últims partits. El Gavà ha demostrat per què és un dels millors equips de la segona volta i amb el triomf ha segellat la permanència. Ha estat el més incisiu en atac i no s'ha avançat en el marcador perquè el travesser ho ha evitat, com en un xut de David als 10 minuts o per les intervencions de Miguel Ángel, el millor del seu equip, en un mà a mà amb Cervantes. Juancho, que sortia de titular, ha tingut la millor ocasió per al Terrassa. Els del Baix Llobregat han continuat dominant en el segon temps i el porter agarenc ha seguit evitant el gol local en una rematada d'Oriol primer i de Vivó després, a la sortida d'un córner. Al final, però, el Gavà ha obtingut la recompensa al seu bon partit i Cervantes, des de fora de l'àrea, ha sorprès Miguel Ángel en el minut 66. El Terrassa semblava que rescataria un punt quan Carles Montoro ha aprofitat una assistència de Carles Güell per empatar en el minut 90. Però com va succeir a Santa Coloma, els de Carrillo han tornat a encaixar un gol en el temps afegit, obra d'Oriol. Pràcticament la temporada ja s'ha acabat, no? Que queden 4 partits i els competirem a tope, no? I si podem quedar 5ens, millor que 600, però lògicament el tema playoff a 9 punts, si queden 12 i alguna vegada en contra, doncs, bueno, hauria de ser una gran carambola, no? Però està lògicament pràcticament perdut. Aquest dimecres es disputa la 35a jornada. El Terrassa rebrà el líder, l'Olot, a les 5 de la tarda. I en hoquei, derrotes de l'Atlètic i Egara en els segons partits de semifinals del play-off. Després de molts anys, no hi haurà cap representant terrassenc en la final. Un partit que finalment jugarà en el Polo de Barcelona contra el Club de Campo de Madrid. Polo i Club de Campo han fet bons els pronòstics i es disputaran el títol de Lliga, després d'eliminar Atlètic i Egara en les semifinals del play-off. No ha calgut arribar a diumenge. Dissabte, en el segon partit de l'eliminatòria, s'ha confirmat l'eliminació dels dos equips terrassencs. L'Atlètic ha perdut per 3-1 a l'Eduardo Dualde en un mal partit dels de Roger Pallarols. Salva Piera, als 10 minuts, ha avançat els barcelonins i Roger Pedrós, 6 minuts més tard, ha col·locat el 2-0 en una errada defensiva dels agrencs. En el segon temps, Manel Terraza acabaria de sentenciar al finalitzar una bona jugada en el segon penal córner del seu equip. L'Atlètic ha disposat de 6 penals en la segona meitat, però no ha transformat cap. Roger Pablo, en el tram final, ha maquillat el marcador. Per la seva banda, l'Egara també ha caigut eliminat en perdre el segon partit davant del Club de Campo, aquest cop a Madrid. Després d'arribar amb empat a 2 al final del temps reglamentari i a 3 a la pròrroga, els madrilenys s'han adjudicat la victòria als shootouts. Després de molts anys, no hi haurà cap representant terrassenc a la final. En waterpolo també derrota de natació als quarts de final del play-off pel títol. Tot i jugar a casa i partir com a favorits, els homes de Dani Nar han ensopegat en el tercer partit contra el Mediterrani. Sortia com a favorita en l'eliminatòria, però contra tot pronòstic el Club Natació Terrassa ha caigut eliminat als quarts de final del play-off pel títol. El Mediterrani ha tornat a repetir victòria aquest dissabte en guanyar per 7-8 el tercer partit de la sèrie a l'àrea olímpica. El conjunt de Dani Nart ha tornat a cometre els mateixos errors en atac que en el segon partit i el Mediterrani ho ha aprofitat per manar el marcador. Germán Llàñez, màxim realitzador del partit amb 4 gols, i Daniel González situaven el 0-2 al final del primer quart. El Natació ha reaccionat en el següent període. Jordi Pérez i Ivan Gallego han aconseguit empatar però no ha sabut posar-se per davant i de nou Llàñez ha donat un petit avantatge al seu equip. Amb 2-3 s'ha arribat al descans. Òscar Aguilar i el segon gol de Pérez han permès als agarencs col·locar-se per davant, però el Mediterrani estava molt ficat en el partit i ha aconseguit neutralitzar les diferències. Els de Sants iniciaven l'últim període amb 5-6 al seu favor. Pérez empatat, només iniciar-se l'últim quart, però Llàñez feia el 6-7. Ricard Alarcón tornava a equilibrar el partit, però González ha fet pujar el definitiu 7-8. Tot i disposar d'oportunitats per fer el 8è gol i forçar la pròrroga, el Natació no ha estat encertat. En principi nosaltres partíem com favorits i sempre surt una mica... Tens males sensacions quan això passa, no? De totes formes, no estic decebut ni molt menys, per l'actitud ha sigut molt bona. Hem ensenyat coses, hem jugat amb intensitat, hem tingut les nostres oportunitats i després es fa que, bueno, que a vegades la pilota entra i a vegades no entra, no? Sabíem que aquest partit s'havia de resoldre per petits matisos i s'ha resolt precisament per això, però no al nostre favor.
Dissabte els barcelonins s'enfrontaran amb el Sabadell en el primer partit de les semifinals. L'altra eliminatòria la disputaran Atlètic Barceloneta i Canoe. I després de tantes derrotes, parlem ara d'una victòria, la de l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa. Les noies de Xavi Pérez, que són setenes a la classificació, van guanyar per 13-9 a les madrilenyes del Concepción. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha retrobat aquest dissabte amb la victòria després de superar per 13-9 el Concepción de Madrid, un equip que lluita per salvar la categoria. Amb aquest triomf, les jugadores de Xavi Pérez es mantenen setenes amb 3 punts d'avantatge respecte a la latina. Les agarenques han sabut portar el ritme del partit davant un rival molt lluitador que al final del primer quart aconseguia empatar 2. Ha estat a partir del segon període quan el Natació ha aconseguit ofegar el seu rival amb ràpides transicions en atac i gràcies a l'olfacte golejador de 3 de les seves jugadores, Gemma Gutés, Eugeni Pirat i Raquel Roldán, que entre totes 3 han sumat 11 de les 13 dianes del seu equip. El descans arribava amb 7-4 favorable a les terrassenques. A la represa, el Concepción s'ha col·locat a 2 gols gràcies al 7-5 transformat per Lucía López, però el Natació ha sabut gestionar molt bé la renda que portava i en cap moment ha perillat la victòria local. Content perquè era un rival que estava baix a la classificació i hem sabut des del principi estar per sobre i ser millor que ells. És bo que ara hi ha un grup de jugadores joves que mica en mica va agafar minuts. Avui s'ha vist que jugadores de l'any 99 i del 2000 i del 98 han agafat protagonisme, han tingut minuts a l'aigua i això és bo perquè com a equip ens fa créixer i ens prepara per quan vinguin partits més complicats. Aquest dimecres el conjunt de Pérez visita el Mataró amb partit avançat corresponent a l'última jornada de la fase regular. Dissabte les agarenques rebran el Saragossa. I tanquem els esports amb la 36a edició del Rally de Motos Històriques de l'Atlètic. La Voltaco de Miquel Vives ha guanyat la prova i la categoria de clàssics. A causa del mal temps, només hi han participat 13 dels 40 inscrits. Els participants han hagut de fer front a la pluja i fins i tot han trobat neu durant el recorregut. El ral·li més antic de motos clàssiques d'Espanya ha quedat una mica deslluït. El mal temps ha fet que dels 40 inscrits, només 13 participessin finalment al Rally de Motos Històriques de l'Atlètic de Terrassa, que ha celebrat diumenge la 36a edició. El tema climatològic ha estat molt, molt complicat perquè des de primera hora del matí estava plovent, però degut a que han vingut doncs, pilots per fer la prova de regularitat, per deferència amb ells, han pogut tirar endavant la prova. No? Al final han sortit 13 participants de la prova de regularitat. Ens hem trobat neu a dalt de Coll d'Estanalles, aigua fins a Navarcles, però bueno, al final la cursa doncs, bueno, dintre d'aquestes condicions s'ha pogut fer. Miquel Vives, amb una Voltaco Metralla MK2 de l'any 1966, ha estat proclamat el campió absolut, a més de guanyar en la seva categoria, la de clàssics. Des que van obrir la categoria clàssiques d'esport he anat participant cada any, i no sé si fa 4 o 5 anys. I mira, aquest any ha funcionat bé, pel motiu que sigui, perquè érem pocs i benvinguts i mira, ha sortit bé. El premi a la moto més antiga ha estat per Jaume Ortiz, amb un Rabat del 1930 que també ha guanyat en la categoria vintage. La millor restauració preguerra se l'ha endut Jordi Rifà amb una moto Alcyon del 1928 i el premi a la millor restauració de clàssics esports ha estat per la Ducati 175 d'Antoni Rodríguez. En la categoria post-vintage, el guanyador ha estat Francesc Roura, amb un Sidecar BMW R75. La Montesa Brio 80 de Joan Solà s'ha emportat el premi a la categoria postguerra i Oriol Antonell, amb una Vespino GL, ha guanyat a la categoria moderna. Terrassa ha commemorat aquest dissabte el naixement de Salvador Espriu amb una lectura de textos. L'acte organitzat per l'Ateneu Terrassenc ha comptat amb la col·laboració de tots els ciutadans que han volgut recitar una poesia. Els actors Pep Pla i Rosa Cadafal i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, també hi han participat en aquesta marató. L'Ateneu Terrassenc volia commemorar el centenari del naixement d'Espriu amb una activitat que tingués ressò a la ciutat i on hi poguessin participar tots els ciutadans. Amb aquests dos objectius han dut a terme una marató de lectura de textos sota el títol Terrassa llegeix Espriu, que ha tingut lloc tot el dia de dissabte.
Durant l'acte s'han llegit poesies d'obres com Cementiri de Cinera, El caminant i el mur o Una altra fedra, si us plau, recitades per ciutadans que s'apuntaven obertament. Ha destacat la col·laboració del director del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, Pep Pla, i l'actriu Rosa Cadafalch, així com diversos membres de l'Ajuntament. Jo crec que durant tot el dia ha passat molta gent i moltes entitats han participat, i especialment destacada més dels grups que han actuat llargament, que són les veus de la ràdio, del radioteatre, i els Amics de les Arts, que també han representat part o han llegit part d'obres, a part de les aportacions individuals d'entitats i col·laboradors. Va ser una proposta que ens va fer des de l'entitat de l'Ateneu Terrassenc en commemoració amb el centenari de l'Espriu, i aquest és l'acte central diríem, que ha fet la ciutat de Terrassa, que avui ha pogut gaudir, ha pogut retre aquest homenatge a l'Espriu, que en el fons és un homenatge també a la nostra cultura, a les tradicions i a la llengua catalana. Penso que en un moment com el que estem, penso que és imprescindible que es facin actes d'aquest tipus també. Entre poesies també s'han representat en teatre les obres La pell de brau i D'una vella i encerclada terra. Les notes musicals les han posat Toni Xuclà i Gemma Humet i Lluís Heras, que ha obert i tancat l'acte de commemoració. I la seu de l'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest diumenge al migdia la 57a Festa de la Poesia. L'acte ha estat organitzat per l'Associació de Poetes Terrassencs, entitat que acaba de traslladar-se als nous locals del Centre Cultural de la Rambla de Gara al local d'Òmnium Cultural. La Festa de la Poesia ha començat amb la introducció que ha fet el viatger i escriptor Enric Soler i Raspall sota el títol de Records Poètics del Montcau amb música de John Coltrane. Posteriorment s'ha fet una lectura de poemes a càrrec del quadre de veus de radioteatre de la Ràdio Municipal de Terrassa sota la direcció d'Ismael Major i Joan Garrigó. Posar a la venda uns llibres que tenim en estoc. La Biblioteca Central ha acollit divendres la segona conferència del cicle organitzat per impulsar el debat al voltant del Llibre Blanc de la Cultura i les Arts de Terrassa. En aquesta ocasió, el tema a tractar va ser la connectivitat i va anar a càrrec de Núria Paricio, fundadora i directora de la Fundació Tot Raval, plataforma d'associacions, institucions, persones i empreses creada el 2009 al 2002, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida d'aquest barri barceloní. Des d'aleshores desenvolupa un treball comunitari partint d'una visió integral del barri que incideix en els àmbits social, cultural i econòmic i comercial. Demà dimarts tindrà lloc la tercera conferència del cicle. Es parlarà de governança amb Mila Gascó, doctora en avaluació de polítiques públiques i professora a la Universitat Pompeu Fabra i a la UOC. Quan no sé on estigui després la propietat. Un recital líric que combinava òpera, sarsuela i religió ha donat el tret de sortida a un nou cicle de música Sons Clàssics. La parròquia de la Mare de Déu de Montserrat ha acollit aquest primer concert. L'objectiu del cicle és difondre la música clàssica i apropar-la als ciutadans. L'atri de la parròquia de la Mare de Déu de Montserrat ha estat el lloc escollit per iniciar el cicle Sons Clàssics, coincidint amb el dia que se celebra el Sant de la Patrona de Catalunya. Dissabte a les 9 del vespre ha tingut lloc un recital líric que ha combinat l'òpera i la sarsuela amb contingut religiós. El concert ha estat interpretat per músics i cantants professionals amb recorregut internacional, la soprano Griselda Ramon, el tenor Òscar Marín i el pianista David Granato. Amb aquest concert s'ha donat per inaugurat el cicle Sons Clàssics, que té l'objectiu d'impulsar i apropar al públic la música clàssica amb una doble vessant, de lleure i formativa. Aquesta ja és la quarta edició i durarà fins al juny. En aquests dos mesos hi ha programats diversos concerts en ubicacions tan diverses com centres cívics, parròquies, les esglésies de Sant Pere, l'Auditori Municipal o la Casa Alegre de Sagrera. Tots els concerts seran interpretats per agrupacions musicals, corals terrassenques o grups de les escoles de música de la ciutat. I no deixem la música perquè aquest dissabte el Centre Cultural de Terrassa ha acollit l'actuació d'una de les millors pianistes del món. La reconeguda pianista canadenca Lucille Chung ha ofert un concert tocant peces de Mozart, Liszt i Ligeti. L'entrada era gratuïta i és que el concert forma part d'una gira finançada per la Fundació BBVA, que també portarà la famosa pianista a Madrid i a Barcelona. Els deixem amb la seva interpretació. Més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies un dia més. Tornem a veure'ns demà. Que vagi molt bé.